comença per mi una nova etapa, ja ho he dit, em diuen, serà una etapa complicada. Mai les coses han estat fàcils pels treballadors, mai, al llarg de la història. Sempre el que s'ha aconseguit a base de lluites, a base de molt diàleg i a base de moltes renúncies, que ningú oblidi, no ens han donat res gratuïtament. És una etapa complicada, ja ho era fa 4 anys quan vaig entrar, i per tant, jo crec que, bueno, que simplement és continuar treballant amb el dia a dia i, bueno, intentar, doncs, a nivell intern millorar la cohesió i el que seria la transversalitat entre tots els sindicats. Vull dir, la UGT som tots i som un territori molt gran amb extensió, però al mateix temps els efectius són els que són i per tant tots hem de treballar en la mateixa direcció. La Núria Soler és una, serà, és ja ara una secretària general que crec que té unes qualitats immenses per poder continuar dirigint el sindicat en les millors condicions. Ella és una dona de diàleg, és una dona que busca sempre l'acord i l'entesa, és una dona, doncs, que ja ha demostrat el que val i el que sap fer amb els anys que porta a la direcció del sindicat i d'una altra vegada, doncs, els anys que ha estat responsable de l'organització a l'Ajuntament de Lleida. Voldria agrair-li a la Rosa Palau aquests 8 anys, que en realitat són 12 anys perquè va estar 4 anys de secretaria d'organització. Ara estàvem comentant amb la Núria, jo crec que ha fet una labor extraordinària i l'ha fet dins del sindicat. El sindicat ha millorat des del punt de vista de resultats, tant electorals com des del punt de vista de la filiació. Ha millorat des del punt de vista de la resposta als problemes que hem tingut aquests últims anys a Lleida. Vaig tenir l'oportunitat d'estar amb ella des del bon començament a l'empresa Lier, durant tot el procés de tancament de la Lier, i jo crec que ha demostrat, doncs, valentia, claredat i, sobretot, una defensa ultrança de les comarques de Lleida. Ara ja us parlo com a Rosa Palau, la que va sorgir d'una lluita per evitar un tancament amb moltíssima gent i que va tenir l'oportunitat de ser coneguda per la societat. Res més que una treballadora metal·lúrgica de cablejats de cotxes que algú va tatxar de simple i no ser persona adient per dirigir un sindicat, al·legant no tenir ni ofici ni benefici. El meu projecte ha passat en compartir i plasmar unes vivències importants que vaig viure per ajudar i entendre a molta gent, doncs al cap i a la fi és la nostra obligació. Sempre agrairé a la UGT l'oportunitat que m'ha donat de formar-me. He après molt, però amb tota humilitat he de dir-vos que també he retornat molt. Gràcies, Pepe. El meu agraïment és immens per creure en mi, poder demostrar i desenvolupar un model sindical en el que creia i en el que crec, per la gent, amb la gent i pel territori. Avui, aquest nou equip, assumim la responsabilitat de dirigir la UGT de les Terres de Lleida i continuar la tasca per altres iniciada, defensant els mateixos valors, llibertat, justícia social, igualtat i solidaritat. Accepto aquest nou repte amb molta il·lusió i en nom dels meus companys i companya de l'executiva, us manifesto que encararem el futur adaptant-nos a les noves realitats, implicant-nos en la resolució dels diferents conflictes que se'ns presentaran. És així com ha de ser. En aquest sentit, fem una aposta ferma per avançar en el treball conjunt en el si de plataformes socials, amb les que ens uneixen més coses de les que ens separen i amb les quals podem compartir i fer arribar el missatge de defensa dels drets laborals i socials a un nombre més gran de persones.